Per què Condis utilitza una furgoneta elèctrica per al repartiment a domicili? A Condis sempre hi ha certa inquietud amb el tema de la sostenibilitat i com a cadena de supermercats que més establiments té a Barcelona i conscient de l'impacte logístic que suposen per a la ciutat les emissions, es va posar a cercar solucions en aquest camp. La furgoneta elèctrica de Condis desmitifica la idea que el vehicle elèctric té poques prestacions. És un vehicle robust, equipat amb una cambra frigorífica, amb 2 tones de càrrega i amb una autonomia per entorn urbà de 150 km i una velocitat màxima de 80 km/h. La furgoneta elèctrica de Condis consumeix uns 3,5 euros cada 100 km, davant els 122 euros que consumeixen els seus vehicles convencionals. No només el consum és menor i, per tant, s'obtenen estalvis superiors al 70%, sinó que els costos de manteniment disminueixen substancialment. I això és només el principi, ja que Condis està avaluant estendre aquest projecte a un major nombre de vehicles de la seva flota.